Romesco, amb Gerard Serra, Aida Fita i Roger Gil. A Ser Catalunya. Celebritat de mentida. Després de portar-ho anunciant durant tot el programa, ha arribat el moment de la veritat. Si sou prou vius, ja haureu endevinat qui és el primer personatge que entrevistarem a Romesco. Amigues, amics, avui, a Celebritat de mentida, tenim el plaer de conversar amb en Tomàtic. El recordareu per ser la cara més coneguda del Super 3 més mític. Tomàquet amb ulleres de sol, nas en forma de dial telefònic i carisma desbordant per tots costats. Bé, doncs, és un gran honor per mi dir... Hola, Tomàtic. Em dic Gerard i el meu número de súper és el 27 50 49. M'agradaria saber què se n'ha fet de... Ei! Ets molt poc original, súper. Perdona, com? Et creus molt divertit presentant-te així? Pensaves que eres el primer a fer-me la broma? Ostres, disculpi, senyor Tomàtic, no era la meva intenció ofendre'l. Pensi que per mi vostè és un gran referent. De fet, com tants altres nens de la meva generació, no vaig poder anar mai a la festa dels súpers i això és un gran trauma que porto. Ei, vinga, va, súper. Ves al gra, que no tinc tot el dia. Endavant amb l'entrevista. Riu molt, però el recordava més amable. Súper, són molts anys tancat al rebost. M'he anat tornant agre. Ho sento. Senyor Tomàtic, volem saber què se n'ha fet de vostè després que el Club Super 3 canviés tots els seus protagonistes l'any 2006. Com va viure aquell canvi generacional? M'encanta que em facis aquesta pregunta, súper. Els canvis generacionals són llei de vida. Només cal mirar les Macedònia o el Partit Popular últimament. És per això que t'ensenyaré imatges d'una zebra passejant per la sabana. Senyor Tomàtic, això és la ràdio, no podem ensenyar cap vídeo. I no em canviï de tema, sisplau. Ei, però que no teniu reproductor de VHS? VHS, això no és una malaltia? Ai, no podien enviar-me un entrevistador que tingués més de 12 anys? Tomàtic, permeti'm que insisteixi sobre el final del seu personatge al Club Super 3. És veritat que va denunciar TV3 per acomiadament improcedent? Caram, súper! Veig que estàs obsessionat amb els comiats. Potser has tingut alguna mala experiència amb una nòvia. Però hi ha una cançó millor per parlar d'un comiat que Miedo de McClan? Para empezar, diré que es el final. Escolti, senyor Tomàtic, sé que vostè és un gran DJ, però hauríem de continuar amb l'entrevista. I deixi'm dir que a mi personalment m'agrada més la versió de la Maia. Quina Maia? La cantant de La Oreja de Van Gogh? Després el poso al dia. Tomàtic, passem a la part més personal. Vostè és conegut per ser molt cautelós amb la seva vida privada, però potser ha arribat el moment d'obrir el seu cor. Tomàtic, vostè se'n recorda de la Verona? Oh, Verona, mai més no t'oblidaré. El teu timbre m'enamora i el teu número també. Pels qui no ho recordin, la Verona era l'amor d'en Tomàtic. La van veure al seu costat durant un temps, però va desaparèixer i mai més se'n va saber res. Què va passar? Súper! És fantàstic que em preguntis per la Verona. I per això et parlaré de Verona, la ciutat. Verona és una ciutat de Vèneto, a Itàlia, capital de la província de Verona amb 260.000 habitants, crec. Sí, 260.000. És a la riba del riu... Pari. No me la tornarà a colar. Insisteixo. Manté el contacte amb la Verona? Xxxt! Saps qui m'agradava molt, a part de la Verona? La Britney! Si no parem de posar música de fa 20 anys ja marxarà el bigoti. Escolti, és possible que encara no m'hagi contestat a cap pregunta? Pot ser, súper. Soc la canya. En fi, doncs parlem de la seva faceta com a DJ. Durant molts anys va gaudir d'un èxit indiscutible amb el seu programa Top 10 Tomàtic. Com recorda l'experiència? Ai, va ser la millor època de la meva vida, súper. M'encantava posar videoclips. De fet, mai he abandonat la meva faceta de DJ.
Vaig muntar una disco mòbil i cada estiu tinc 2 o 3 bolos assegurats. Pot dir-nos on tocarà properament? Potser algun oient està interessat en veure'l en directe. Sí, la setmana que ve toco Sant Esteve de les Roures. El primer que m'enviï un correu electrònic li regalo una entrada. Escriviu-me a tomàtic@terra.es. Lo de terra és per lo de terra. L'hort. No es faci l'humil, Tomàtic. Sonen veus que diuen que ha rebut ofertes per punxar el Tomorrowland d'aquest any. És veritat? No estic autoritzat per parlar sense la presència del meu mànager. Miri, em va fantàstic que tregui aquest tema. Si les meves fonts no van errades, el seu mànager és el seu cosí, anomenat cosí. Va aparèixer amb vostè durant unes quantes temporades a Top 10 Tomàtic. És així? Sí, correcte, super. Però tampoc tinc ganes de parlar d'aquest borinot. El cosí i vostè s'assemblaven molt. Estètica similar, però actualitzada. Ulleres de sol més modernes, llenguatge més actual. Podríem dir que era com vostè mateix, però en versió millorada. Vaja, que triar qualsevol el tria vostè, no? És així? I super de debò que no vull fer cap declaració sobre aquest assumpte. És veritat, Tomàtic, que el seu amor, la Verona, va fugar-se amb el cosí? Però es pot saber quin tipus de periodista ets, super? Que sóc un tomàquet, però també tinc sentiments. Acaba d'obrir vostè un altre meló molt interessant. Exactament, vostè què és, un tomàquet o un telèfon? Però això què importa? Telèfon, tomàquet, home, dona... No em sento ni una cosa ni l'altra. Per què? Aquesta pressió social per identificar-se amb un gènere. Prou! Segur que tu eres més del Club Megatrix, segur. Vostè ha estat sempre a l'avantguarda de les telecomunicacions. Com se sent al sentir-se desplaçat per una poma com a símbol de la tecnologia? Vull acabar aquesta entrevista! Seguretat, sisplau! No troba irònic que fos la mascota de la tele d'un país on cada any rastreguem el cadàver de milers de companys seus sobre el pa? Prou, super! Prou! Ai! Vale, ja s'ha penjat. Segur que és un android. Jo crec que em donaran un Ondes per aquesta entrevista, no creieu? Un Ondes? Però no veus que l'has deixat fregit? Fregit! Un tomàquet fregit! Hòstia, és que sóc bona sense adonar-me'n. I ara com s'arregla aquest trasto? Podem avisar algun tècnic? A un tècnic no ho sé, però aquell home d'allà ens està mirant de lluny des de fa estona. Perdoni! Perdoni! Sí, vostè! Ens pot ajudar? Com es diu? Jo em dic Ferran Albiol. Com el doblador de Tomàtic. Bueno, diguem-ne que sí, més o menys, sí, faig jo el Tomàtic. Caram, ara sí que m'ha deixat parat per mi vostè. És tot un heroi. Un heroi de què? Home, un heroi de la meva infància. Això ja m'ho diuen molts, ja ho sé, no té importància. Li puc dir senyor Albiol? No, digue'm Ferran millor. Sí, evitem els lapsus. Ferran, recordes amb tanta nostàlgia els personatges del Club Super 3 com nosaltres? Bé, jo suposo que com vosaltres no tant, però evidentment sí, que els recordo amb bastanta nostàlgia, perquè va ser una època molt divertida i molt maca de quan vam començar a fer això al Club Super 3, no? Ha quedat demostrat que el Club Super 3 va ser totalment un encert, però quan li van proposar la feina, vostè va acceptar instantàniament o va dubtar? No vaig dubtar gens. De fet, la meva feina era... soc titellaire. Llavors volien una mena de titella que sigués així una mica estrany, que fos un contestador automàtic, ara ja no existeix això quasi bé, i no m'ho vaig pensar dues vegades, evidentment. Allò vam fer unes proves de veu i, bueno, mira, ja els hi va agradar i aquí va començar tot. Com va portar vostè l'anonimat? Perquè per nosaltres era un referent el Tomàtic, però potser sí que Ferran Albiol era potser una persona desconeguda per un nen de 6 anys. Home, mira, és una de les millors coses que em pot passar, que passi desapercebut allò, i que només em coneixin per la veu, no? Perquè si fos allò un gran actor i aquelles coses que dius, hòstia, parar-te pel carrer i això, no? Però de totes maneres, això sí, quan allò amics meus allò diuen algun, mira, aquest és el Tomàtic, i allò ja passa lo de sempre, va, fes la veu del Tomàtic, i allò... D'acord, ahí vaig. Però no és que ho faci gaire, tampoc, Ara han passat el temps i han passat d'un telèfon amb ulleres de sol a un ninot amb espiral al mèlic. Sí, perquè ara després del Tomàtic i tot això, doncs he anat fent coses, com que ja et dic, soc titellaire, bàsicament, i faig els 5 segons, que és un altre personatge, diguem-ne, que és l'amic més amic del mic. No? Valgui la redundància, perquè vostè quan va començar a fer titelles? A mi em ve de família.
Jo des de petits, vull dir, el grup de titelles que tenim va començar l'any 59, o sigui, i des de llavors, que eren meus pares, que és el Llibert i la Carme, i llavors, tenia un grup de titelles que, dels més antics d'aquí de Catalunya, i mica en mica hem anat fent titelles, fent bolos per tot arreu, pels pobles, a tot això. Després, ara ja diguem-ne que som bastant grans i ja ens dediquem més a altres coses, però també és cert que quan va començar el tomàtic i tot això, jo li feia la veu, ma mare el manipulava i fèiem, o sigui, era dins del grup és el que fèiem tot l'enderga aquesta del tomàtic i de tot això. I degut a això, després també el ser titellaire, necessitaven algun titellaire que fes anar o al mic o als 5 segons, perquè com que som diversos fent lo del mic, necessitem 3 o 4 manipuladors. I mira, la cosa ha anat rodada una mica així. Acabarem l'entrevista parlant de les mil i una cares que té vostè. Vostè és una persona molt polifacètica, l'han vist fent drama, ens veiem demà, ha fet entreteniment, l'han vist també al cor de la ciutat, també ha fet terror. En quin gènere és més còmode, vostè? No, jo he fet moltes coses, però bàsicament el que soc, i ho diré sempre, és titellaire. Vull dir, cal que hi hagin titellaires, perquè crec que és l'avançala de que la gent el prepares com perquè després puguin anar a veure teatre, puguin anar a veure moltes coses, i també és cert que hi ha molts titelles per adults també, vull dir que això és una cosa que també està molt deixada de la mà. Vull dir que si podeu, aneu a veure titelles, ja sigui per petits o per grans, que també n'hi ha. Doncs queda clar el missatge, nosaltres ja anirem a veure titelles, però abans de marxar sí que li volem fer un petit joc. Com que durant anys ha col·laborat com a contestador, ens agradaria que ens ajudés a donar-nos de baixa a una companyia telefònica amb un test que li han fet. Jo et proposaré 3 companyies, que són A. Morbistar, B. Naranjito i C. Vodcafon. Bé, m'agradaria que de cada pregunta vostè escollís una resposta. I al final d'aquest qüestionari, si contesta bé, hi haurà un premi. Està preparat? Sí, estic preparat. Primera pregunta. No li funciona internet i es vol donar de baixa, però no ho vol fer d'una manera qualsevol, ho vol fer parlant català. A. Li diuen que s'esperi, que l'única persona que parla català de l'empresa està fent el seu late night i vostè s'adorm després d'esperar una dècada al telèfon. B. Un senyor amb un to marcadament sud-americà l'avisa que per donar-se de baixa en català primer ha de contractar la tarifa RUC català. I C. A l'altra banda del telèfon contesta Steve Wozniak, cofundador d'Apple, i li llegeix un decàleg de 3.521 punts sobre per què no s'ha de donar de baixa de la seva companyia. Quina triaria? Jo triaria la B. M'agrada lo del RUC català, encara que l'operadora no sigui d'aquí. Però com que estem tan acostumats... Següent pregunta. Amb aquest desastre renuncia a donar-se de baixa d'internet, però vol seguir lluitant perquè li vinguin a arreglar. Així que l'endemà torna a trucar perquè li envien un tècnic, però... A. Morbistar li envia un tècnic amb el seu equip ciclista, però quan arriba a casa va tan del revés que no li pot arreglar res. B. El treballador de Naranjito li diu que vale, que ara es pilla el vol des de Perú i que aterrarà a les 9 del matí del proper 15 d'agost de l'any vinent. I C. Fernando Alonso, la cara visible de Vodcafon, és l'encarregat de transportar el tècnic i després de 2 lustres el correu de seguiment de la companyia encara posa llegando. Pobre Alonso. Jo triaria la A. M'agrada més lo de Morbistar. Per tant, li agradaria que vingués un tècnic amb el seu equip, encara que anés tan del revés que no li arreglaria res. Tant me fa, estic acostumat que vinguin i no arreglin res i se n'entornin allò amb les mans. I sobre els hi has de pagar, hòstia. I per últim, tip de tot això, decideix fer l'última trucada. Aquesta sí. Per demanar que, tot i que no l'han pogut solucionar res, com a mínim que li baixin la factura. A. Li contesten que una rebaixa més al preu podria desencadenar una crisi al futbol on Messi acabaria dormint entre cartrons i vostè, com a bon futbolista, es nega la possibilitat de que això passi. B. L'operador s'excusa en que no necessita ni rebaixes a la factura ni internet veloç, que, com diu el seu lema de l'empresa, l'únic que necessita és amor. I C. Despenja la famosa noia rossa de l'anunci de «Claro que sí, guapi». Jo diria... M'agrada més la A. Hem de cuidar el Messi, no fos cas que... Bé, per majoria de respostes ha acabat escollint Morbistar i com a premi li regalarem un gaspatxo en el qual cap tomàquet ha estat maltractat. Bien!
M'encanta el gazpacho. M'ha costat un ull de la cara, ja pot estar bo, 4 amb 10 al Mercat del Clot. Paga la ser, no passa res. Uns xupitos de gazpacho, voleu? Vinga, va, som-hi! Doncs res, senyor Albiol. Ferran, moltes gràcies per jugar amb nosaltres. A vosaltres. Espera, deixa'm veure una mica de gazpacho. Que bo que està. Ja està, ja l'he perdut, ja el tenim amb el gazpacho. Doncs res, moltes gràcies, fins aviat. Adéu-siau i que us vagi molt bé. Visca Romesco! Visca!